Guais és una paraula que s'està perdent, que s'havia perdut un poc i l'hem volgut recuperar. Guais està relacionat en el cultiu de l'arròs. En l'horta es feia un planter en el mes de març, les brinques que havien nascut i es portaven en garbes a la marjal per a plantar l'arròs. I el guais era cada un d'aixòs grapaers de 2 o 3 plantetes que anaven col·locant un darrere de l'altre, s'anomenava guais. Nosaltres vam pensar que aquesta imatge ens aprofitava per a dir que nosaltres també volíem ser un grup de persones juntes per portar endavant els objectius. Jo recordo que els meus abuelos, bisabuelos, tots, jo no podia en ma casa parlar en castellà perquè no m'entenien. Entonces, això cala molt fondo en mi. Quan arriba a casa, meus pares em van preguntar què havia aparegut a l'escola i jo els vaig dir que bé, però que parlaven una llengua, parlaven d'una manera diferent a com parlaven en casa. Una escola que en un moment se'n va anar torna, o un AMPA que també se deixà perquè havia algú acabat, torna, la reconquista és una altra vegada. I tot això fa que la faena que nosaltres fem dia a dia ens ompliga de goig, com he dit. L'objectiu de Guais és portar el valencià primer a l'escola i després al carrer. És fonamental que aquest grup de la societat civil estigui ahí, perquè si aquesta gent no demana, jo pense que el govern s'adorm. Per una banda, confiar en les institucions, però per una altra banda, exigir-los que facin el que en els últims anys no s'ha fet, tot el contrari. S'obre una línia més. Vas a una reunió de voluntariat de València i està ple. Totes aquestes coses són les que a mi me van donar la satisfacció de veure que això està funcionant, saps? No de dir un moment determinat, en aquest punt, no, sinó aquestes xicotetes coses són les que van fent com el guais. Això seria l'ideal. La imatge de futur seria que qualsevol persona pogués anar pel carrer i viure en valencià. Aquesta seria la frase, l'objectiu fonamental, poder viure en valencià. Viure en valencià significaria que poguérem anar a tots els llocs, poguer anar al cine, poguer anar al mercat, poguer anar al jutjat, poguer anar al metge, parlant i vivint en valencià. Això seria la idea o l'objectiu ideal.